Hola a tothom i sigueu benvinguts i benvingudes al canal de Lleònia Playmobil, el vostre canal de YouTube sobre Playmobils en català de confiança. Bé, abans de començar amb el vídeo en qüestió, m'agradaria comentar-vos un parell de cosetes. La primera és que ja hem arribat als 100 subscriptors. Sí, ho heu sentit bé, als 100 subscriptors. Considero que per al ritme que porto de vídeos i el temps que li puc dedicar al canal és una xifra que no està pas malament. Per tant, des de l'altra banda de la pantalla us vull agrair, us agraeixo que m'hàgiu pogut donar aquest suport, que us hàgiu subscrit, que poseu m'agrada als vídeos, que els comenteu, que els compartiu, que és molt important. Doncs m'agradaria dedicar-vos totes aquestes gestes que estem fent plegats i, en definitiva, us vull agrair que entre tots i totes ampliem aquest univers del món de Lleònia Playmobil. I la segona cosa que m'agradaria comentar-vos és que, no sé si us en recordeu, segur que sí, segur que l'heu vist, és que el company Jacint Casademont em va fer una entrevista al seu canal de Twitch on parlàvem de manera distesa sobre el col·leccionisme i més precisament sobre el món del col·leccionisme a Playmobil. I que aquest cavaller doncs, anés visquent aventures cronològicament. I ara que en tinc 22 encara n'està visquent. O sigui, és el mateix jo que quan tenia 6 anys. Per tant, espero de tot cor que el mireu i crec que, si el mireu, passareu una bona estona. Ara sí, comencem amb el vídeo que us porto avui i és ni més ni menys que l'unboxing d'una figura que m'arriba des de Màlaga. Bé, comencem amb l'unboxing. Aquesta figura arriba de Màlaga perquè l'he adquirida a la botiga especialitzada en Playmobils, la Caja de los Clics. Ostres, que es mou la càmera. Aviam. Podem veure que va molt ben protegida. Fem un tall per aquí, fem un tall per allà. Aviam. Traiem la protecció. 1, 2, 3, 4 i tachant, aquí tenim aquesta figura. Efectivament es tracta de la figura pirata Playmobil Collectoy, una figura de resina que ara doncs veurem amb més detall. Miraré de treure-la amb compte i us l'ensenyo. Ja l'hem treta de la caixa i mireu quina preciositat, vaja, es pot entreveure, es pot albirar la caixa, que personalment m'encanta, però per veure millor, evidentment, haurem de treure tot aquest plastiquet, haurem d'anar amb compte de no fer malbé la figura. Bé, som una mica bàrbars, la traiem amb els dits. I ara sí, un cop tret els plàstics i proteccions, podem observar la caixa de la figura amb tota la seva esplendor. Torno a insistir que aquesta figura es tracta de l'edició col·leccionista, l'edició de luxe, vaja, podríem fins i tot catalogar, de Playmobil Collectoys, unes figures fetes de resina que ja podem veure que són doncs, més grans que un clic habitual. La caixa, per una banda, doncs, pel que vindria a ser la portada, per entendre'ns, companys i companyes, veiem el dibuix de la figura que hi trobarem, aquest pirata clàssic, un pirata que està basat en les primeres figures Playmobil, el primer pirata que Playmobil creà. Però ara tornem a la caixa, podem veure que als laterals de la caixa doncs, el Playmobil, la marca Playmobil, amb aquesta tipografia clàssica, amb el nom de Collectoys, amb aquestes doncs, ombres Playmobil, no? tan clàssiques, tan reconeixibles, a l'altre revers igual, i a la contraportada doncs, podem veure altre cop el títol de la figura, Plastoy SAS, que és la marca doncs, que fabrica aquesta figura, la marca Plastoys, aquestes figures de resina
que no sé si m'equivoco ara, però crec que fan 25 centímetres, ho veurem més endavant. Què més podem treure aquí que sigui d'interès? Està feta... En el revés de la caixa ens indica que aquesta estàtua, doncs aquesta estatueta, no és pas un joguet, sinó que es tracta d'un objecte de col·leccionisme i s'hauria de conservar fora, doncs, de l'accés dels menors de 14 anys. Suposo que per no fer-la malbé i pels més petits, doncs no empassar-se les peces més petites. Aquí un altre cop ens indiquen que anem en compte que no es tracta pas d'un joguet. I us preguntareu què vol dir aquesta icona. Doncs aquesta icona la posen perquè la marca Blastoise no només ha fet el pirata, sinó que ha fet la tira de Playmobils clàssics de resina, i una d'aquestes figures que ha tret és un cavall, i aquí ens indica que el pirata no pot anar muntat al cavall. Bé, ara sí, fem l'unboxing, ta-chan-cha-chan, música de One Piece, sisplau, traiem la capsa, podem veure aquesta pantalla de PorExpan. Aviam... No vol sortir? No vol sortir. Bé, doncs fins aquí l'unboxing. Gràcies i no us n'oblideu de posar un m'agrada. I ara atenció que arriba el moment màgic. M'acompanyareu a veure la figura en directe per primer cop. Bé, podem veure que va molt ben protegida. Començarem per aquesta peça. Que aquesta peça, doncs, és una peana amb aquest petit piu, on suposo que el pirata anirà aguantat, no? Tenim per una banda la peana, que déu-n'hi-do, és dura. Podem veure Collectoys, marca registrada, Playmobil 2017. O sigui que ja sabem, una altra informació més, la data d'aquesta figura, de la fabricació, o si més no, de l'edició. Aviam, això ho deixem pel final. Començarem per aquí, per aquesta. Continuarem per aquesta part d'aquí, que és una ploma. Déu-n'hi-do com es nota que és resina, i resina bona, perquè no sé si podeu apreciar, però es tracta d'una peça dura, consistent, però a la vegada fràgil, perquè sembla que si exercís una mica de força es partiria en dues meitats. Bé, deixem per aquí ploma i aviam. I aquí què tenim? La pistola, o més ben dit, com es diu l'arma aquesta? No em surt el nom. Té un nom, aquesta pistola. No em surt. Sisplau, si algú ho sap als comentaris, que m'ho deixi. Perquè aquesta pistola és un tipus de pistola especial, d'aquestes, doncs, pirates, amb la pólvora, que hi havies de passar-hi el pal aquell per enfonsar bé la pólvora i tota la pesca. Si algú ho sap, sisplau que m'ho deixi als comentaris. Següent peça, també molt ben protegida. Ostres, déu-n'hi-do com brilla. No sé si tampoc ho podeu apreciar, però és brutal aquesta peça. Brillant, cromada, d'aquest color plata. Bueno, una delícia. També es veu resistent, Una delícia. I ara sí, entrem a la joia de la corona, el senyor pirata, que a més és ros. No us negaré que jo, quan jugava i jugo a Playmobils, doncs el protagonista sempre el faig ser ros, com un servidor. I així, doncs, m'imagino que és una mica el meu alter ego. A veure, anem amb compte. Oh, déu-n'hi-do com pesa. Ara ho pesarem i ho medirem, Aquest vídeo el farem ben fet. Buah! Espectacular. Espectacular. No es mouen els braços. Imagino, vaja, tampoc ho penso provar. Brutal, amb tot vestit de negre, amb els colors, doncs, emulant aquell primer pirata Playmobil. Preciós, preciós. Bé,
Ara és hora de medir i pesar el nostre company pirata. A veure, aviam quan fa de llarg. Fa uns 24 centímetres, 25 centímetres, no, 24. Fa uns 24 centímetres de llarg, sense comptar la ploma, això sí, i d'amplada, doncs, de punta a punta, de braç, més o menys, doncs uns 15 centímetres, així molt a grosso modo. Com també de grosso modo calcularem el seu pes amb aquesta bàscula de cuina, que fins i tot té restes de farina, de provar de fer algun pastís. Ja us dic, ja us aviso, que no em guanyaria pas la vida com a youtuber de cuina d'aquests que fan pastissos, o sigui que no cal que tremoli pas en Marc Ribas, es diu, aquell senyor tan forçut, en Marc Ribas. Aviam, posem el 0, i això fa... Ara vosaltres no ho veureu, però fa més o menys, també a grosso modo, com ja he comentat abans, mig quilo, 600 grams, 500 grams, mig quilo, i no m'estranya pas perquè aquesta figura vosaltres, doncs, evidentment no ho noteu, però Déu-n'hi-do el que pesa. Ara ve la part més divertida, la part de muntar-lo. Així doncs, li posarem els complements, deixem la bàscula de cuina cap allà. Si algú vol fer un pastís, doncs està convidadíssim a casa meva, jo li deixaré encantat aquesta bàscula i li posarem els complements. Podem veure que no va com un espàs habitual de Playmobil, que s'encaixa i ja està, sinó que aquest piu ha d'entrar en aquest forat que té a la mà. No sé si ho acabeu d'apreciar. Aviam. Fa un petit clic, mai millor dit. Ara posarem la ploma. M'encanta aquesta ploma, m'encanta. Una delícia. També, doncs, la ploma sí que va normal, com un barret normal, no? Aviam, que no ens caigui. Que la ploma té truc, La ploma té truc. Bé, doncs no sé si estic fent quelcom malament, però no em fa clic la ploma perquè, doncs, no sé si ho veureu, acaba, doncs, no ben rodona, sinó en mitja lluna, més o menys, com també la ploma, el piu de la ploma, però no acaba de fer clic i, escolteu, no ho vull trencar, posarem al final. Bé, anem a la pistola aquesta, que segueixo rumiant com es diu, no em surt el nom, però bé, vosaltres que sou molt llestos i espavilats, segur que ho sabreu. Ja tenim el pirata muntat, li faltarà, doncs, posar-li la peana, amb aquesta pota de pal, com diuen els del poni pissador. Aquest pobre li falta, mira, ha tingut sort i només li falta un peu i per tant no podrà guanyar el campionat de tenir peu. Fins que algú li tallen el peu, ja no tindràs peu. Tindràs peu? I a més et faltarà un peu. No tindràs el peu. Perquè no tindràs peu! I no podràs guanyar el campionat de tenir peu. Ser un pirata és molt divertit fins que algú li tallen el peu. I la ploma... Ara us ensenyaré imatges, doncs, una mica més boniques que no pas aquest fons. Més o menys, si s'aguanta... Més o menys. I ara sí que sí, arriba l'hora de la veritat. Us ensenyo la figura de resina de Playmobil Collectoys muntada. Mireu quina xulada més impressionant. Aquest pirata rialler i simpàtic amb la seva ploma de color vermell, el seu casc amb la calavera creuada, aquest cabell ros que ja he comentat que m'encanta, la nostra amiga la pistola sense nom, i mireu, tot vestit de negre amb aquests detalls vermells, la pota de fusta també negra, preciós. Per darrere també us l'ensenyo. Bueno, ja podeu veure que es tracta d'un tros de figura i aquesta és la pirata, n'hi ha moltes més. I fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. El meu company pirata i jo ens acomiadem a ritme del poni pissador. Un cop més, moltes gràcies per recolzar el canal. Ens veiem a la propera. A reveure! No es pot ser un pirata en totes les parts. Ser un pirata és molt divertit fins que algú li trenquen el nas. No podràs
es porta ulleres i en un abordatge d'ençar-te seràs incapaç. Però podràs no dutxar-te durant uns quants mesos que la pudor ho notaràs. Ser un pirata és molt divertit fins que algú li trenquen el nas. Sí,